Multiplicació de monomis. El grau del producte és igual a la suma dels graus dels factors. Grau 2 per grau 3 és igual a grau 5. Multiplicació de monomis amb parèntesis. 3 per 5 positiu és igual a 15 positiu. A per A és igual a A elevat a 2. 4 negatiu per 6 positiu és 24 negatiu. N per N és igual a N elevat a 2. 3 partit 4 per 1 partit 2 és igual a 3 per 1 3, 4 per 2, 8. N per N és igual a N elevat a 2. I com la I no hi ha altra, es deixa com està. 8 positiu per 4 partit 2 negatiu és igual a 8 per 4, 32, i com 8 no té denominador, es posa un 1 i 1 per 2, 2, i tot el coeficient dona 32 partit 2 negatiu. Com la part literal dels dos monomis no es repeteix, es sumen formant ET. La multiplicació de monomis sense parèntesis es fa de la mateixa forma que amb parèntesis. L'únic diferent és que no porta parèntesis. Per exemple, 6m per 2m és igual a 6 per 2, 12 i m per m, m al quadrat. I amb parèntesis és 6 per 2, 12 i m per m, m al quadrat.